Hola, bon dia. Ahir els deixàvem amb una facècia que ja avisàvem que tenia truc. Els preguntàvem si sabien com podien pronunciar o dir els noms de tots els dies de la setmana en català sense que cap d'ells no acabés amb la lletra S. Aquesta és una facècia molt adequada per fer-la tal dia com avui, un dimecres, perquè la resposta, com veuran, encaixa a la perfecció. Resposta és fàcil: abans d'ahir, ahir, avui, demà, passat demà, dissabte i diumenge. D'això, que se'n diuen facècies, hi ha moltes variacions i són, d'alguna manera, el recurs per a aquella gent que no sap explicar acudits quan es troba en una situació així de temps mort a la barra d'un bar, en un ascensor, etc. El que passa és que les facècies són molt perilloses, perquè així com els acudits poden ser bons o dolents i en funció de la habilitat personal de cadascú són més o menys ben rebuts, les facècies acostumen a tenir una recepció molt negativa. Perquè, és clar, si ja la sap el teu interlocutor, el més segur és que et vegi venir, t'esperi, i un cop tu li hagis dit la resposta tot cofoi, et faci mofa, befa i escarni directament. I si no la sap, el més segur és que et faci una cara nova quan vegi el truc, en quina cosa es basa aquesta resposta. De facècies n'hi ha de moltes menes. Algunes agafen el format dels problemes matemàtics o els problemes lògics. Per exemple, aquesta. Diu: un tren elèctric que viatja en direcció sud a 90 km per hora. El vent bufa en direcció oest a 30 km per hora. I llavors et pregunten: en quina direcció anirà el fum de la màquina de tren? Evidentment, el truc aquí, i el motiu pel qual segurament el teu interlocutor et farà una cara nova, és que els trens elèctrics no fan fum, no duen xemeneia i, per tant, no té cap sentit calcular aquesta direcció que et demanen. Demà els parlarem d'una facècia historiada, aquesta, que va tenir unes conseqüències una mica més transcendents. És el cas de la sarina Maria Fiodorovna, que va aconseguir salvar la vida d'un home, que males llengües deien que era el seu amant, que havia estat sentenciat pel seu marit, pel tsar Alexandre III. La sentència de mort feia així: perdó impossible, coma, que el portin a Sibèria. I la sarina no en va tocar ni una sola lletra. Saben com s'ho va fer la tal Fiodorovna per salvar la vida d'aquest home?